Rui, la ruta és sud-oest, cap a Sipangu o Katai. O qualsevol lloc que es trobi enmig. Sí, senyor. Com els deia, la imatge i la figura de Cristòfor Colom i de la seva gesta al descobriment d'Amèrica ha estat portada a les pantalles, al cinema en diverses ocasions, però pel que fa al seu origen, al seu lloc de naixement, ha estat sempre un motiu de polèmica. Hi ha qui afirma que era genovès i hi ha persones, com la persona que avui ens acompanya, en Jordi Bilbeny, filòleg i historiador, que rotundament diu que ell era català. Molt bon dia. Hola, bon dia. En què es basa per dir que Colom era català? Bé, ens basem en moltes coses. Ens basem des de els seus catalanismes constants en els seus escrits conservats en espanyol, ens basem en fets d'altra mena com els heràldics, el seu escut d'armes, que es poden relacionar perfectament amb els Colom de la ciutat de Barcelona, ens basem en el fet que un cronista diu que ell tenia una casa a Barcelona, ens basem en les declaracions que ell fa, que diu que ha servit el rei Renat d'Anjou quan aquest era rei de Catalunya. Ens servim també del fet que ell fa d'altres afirmacions, com també que diu que els reis catòlics eren els seus senyors naturals. Això vol dir que no podia ser un estranger que hagués fet un contracte per tenir-los com a reis, sinó que era natural pel sol fet de néixer d'una manera natural en els seus dominis. Com que els reis catòlics eren senyors de Castella i d'Aragó i en Colom era estranger a Castella, només podia ser d'algun dels estats de la Corona d'Aragó. I doncs per què interessa tant a altres historiadors a defensar que era d'altres indrets de l'Europa? Bé, mira, els interessos dels altres historiadors, saps, jo no hi entro massa. El que sí que és cert és que ha estat un desprestigi explicar la catalanitat d'en Colom. I aleshores, com que hi ha aquest gran batibull de que si genovès, que si venecià, que si milanès, que si portuguès, fins i tot han sortit els polonesos dient que també era de Polònia, i fa poc he vist uns bascos que defensaven que era basc perquè signaven unes sigles una mica estranyes i li fumien el cognom que volia. Aleshores, com que ja hi ha aquesta tendència de desprestigi, doncs el que s'ha fet és de no entrar-hi. Aleshores, per tant, aquests senyors que defensen que genovès, és possible que si haguessin aprofundit en el tema dels arguments, les pistes i les reflexions que es donen des de l'any 20 sobre la catalanitat d'en Colom, segurament pensarien una altra cosa. I els censors aquí quin paper hi han jugat? Els censors és el paper fonamental. El paper de la censura és totalment clau per entendre per què en Colom és de tant llocs diferents. O sigui, tu t'imagines un senyor que coneix el rei d'Aragó, el rei de Castella, el rei de Portugal, el rei de França, íntim amic del Sant Pare, i el seu germà s'entén diplomàticament parlant, amb el rei d'Anglaterra, resulta que no el coneix ningú, que arriba a Barcelona, que el reben multitudinàriament, que passa per Sant Jeroni de la Murtra, que tothom el coneix, no? Que escriu una carta explicant aquesta descoberta. Aquesta carta és un best-seller, seria com el nom de la rosa, una cosa així, del segle XV. Una carta que es va difondre des de Barcelona, i té 17 edicions. Aquesta carta també, curiosament, quan el fill d'en Colom la registra a la seva biblioteca, diu que està escrita en català. Tant que aquest original també s'ha perdut. Aleshores, aquest home que coneix tothom, resulta que en els llibres no el coneix ningú. Ningú no sap d'on és. Això... I què ha passat amb tots aquests documents? Doncs aquí el que ha passat és que hi ha hagut una manipulació censora. O sigui, entrem ara a explicar com es pot fer això. Això està regulat, hi ha una sèrie de lleis, la censura existeix des de l'origen dels temps, ja es manipulava l'Odissea, saps? Poblets que volia que l'Homer hagués passat per allà, doncs quan explicaven l'Odissea li posaven, mira, Homer va passar per Arenys de Mar, per exemple. Oh, no, per Vallgorguina, o per un fos, no? Posaven. Doncs això s'ha anat perfeccionant. Després hi ha els orígens ja moderns de la censura, estan molt ben estudiats. Es comença amb una pragmàtica dels Reis Catòlics a 1502, en què s'atorga la facultat de corregir, per dir-ho així, d'una manera ben dita, esmenar els errors que poguessin haver-hi en els llibres a una sèrie de prelats eclesiàstics, bisbes i arcabisbes. Però sota Felip I d'Aragó i II de Castella això s'augmenta i aquesta censura passa a efectuar-se directament des d'un consell polític vinculat a la corona. Per tant, si en un començament teníem uns manipuladors de textos, uns arranjadors d'errors religiosos, després això es polititza molt. I com que el tema d'Amèrica va ser un tema polititzat al 100%, perquè la corona i la família Colom estan 80 anys pledejant perquè la corona vol treure
en Colom del Mig i els seus descendents per posar-hi... Però quin batibull, no? ...personatges designats directament per la corona, això es converteix en un tema d'estat. I aleshores hi ha lleis, Felip I hi ha lleis que estableixen directament que no s'escrigui res sobre Amèrica sense passar per la supervisió reial. I vostè sí que ha retrobat un document. Bé, aleshores... Què diu aquest document? Aquest document el que diu moltes coses, no? Primer, està en un manuscrit que és una història eclesiàstica del Principat de Catalunya. Per tant, com una història de Catalunya. En aquesta història ens parla Recuerdo de Cristóbal Colón. Fan un record. Però també he mirat al llarg d'aquests 12 volums d'aquesta història, de qui fa records aquest bon home? Doncs fa records de Roger de Llúria, fa records de Ferran el Catòlic, fa records dels arquebisbes de Tarragona, fa records de sants catalans, fa records de religiosos... O sigui, en Colom, per aquest bon home, entra dintre de l'àmbit de personatges il·lustres de Catalunya, exacte, i que el posa en una història de Catalunya, i a més diu, i aquest és l'important, és important per dues coses. Una, perquè diu per primer cop, tenim un document, per primer cop, imagina't, amb 500 anys d'història, un text que diu explícitament, sense cap mena de dubte intel·lectual, per dir-ho així, no? Que en Colom era català? Que en Colom era originari de Catalunya i de cognom català. I també és important, per la segona part, no sé si les càmeres ho agafaran o què, perquè és un llibre que ha estat reelaborat. O sigui, els llibres s'escriuen, es fan unes notes, s'arreglen, es passen a punt perquè quan surtin les edicions ja no hi hagin contradiccions. Aleshores hi posen el nihil obstat, vol dir que ja no hi ha impediment perquè es publiqui. Escolti, vostè en tot trobat això? Això ho he trobat en una biblioteca de Catalunya. Quina? Això sempre dic que prefereixo no dir-ho, perquè com que sé la mentalitat censora que hi ha, és possible que un document així doncs, no durés gaire. I per què ha estat vostè l'afortunat? Home, perquè fa 9 anys que hi sóc al darrere. O sigui, si en 9 anys un document, jo no penso que sigui gaire fortuna, A mi m'hauria agradat trobar, doncs, el diari de bord que en Colom escriu, que segurament que l'escriuria en català perquè fa morir de riure les catalanades que hi surten, no? Per exemple, una molt senzilla, diu que van veure els indis que traïen una argolla al narís. Clar, no llevaven, sinó primer traïen, després al narís, no? La seva manera d'escriure és com la d'un nen que comença a aprendre en castellà, no? I aleshores té aquells dubtes que no sap ben bé com moure's i el pobre gros català, no? Senyor Vilbeny, suposo que aquí no s'acaba la història de la catalanitat de Colom, no? No, aquí no s'acaba, aquí tot just comença, i també comença, vull agrair-ho a persones com vosaltres que esteu donant a conèixer això des de mitjans públics, perquè fins ara nosaltres hem una mica la riota de tot intel·lectual solvent, a la que tractaves un tema d'en Colom i de mira, un altre ximple, no? Aleshores, això comença a prendre... No, clar, no és creïble. I aleshores... No és creïble, i tant que és creïble, no? Jo era un passa volant i que quan vaig començar a llegir els diaris d'en Colom vaig dir, aquí passa alguna cosa, jo no vull passar més ja per passar volant, en tot cas vull aprofundir això i a veure què s'hi amaga d'aquí darrere, no? Doncs esperem que més endavant ens expliqui més coses. Gràcies per haver-nos acompanyat, senyor Vilbeny. Molt bon dia. Nosaltres ara fem una pausa per la publicitat i tornem perquè tenim encara aquí persones que ens volen explicar moltes coses. Entre altres, una persona que ens explicarà per què vol fer la volta al món. Fins ara.